L'Agència de l'Habitatge de Catalunya, a través del Departament de Drets Socials i el Departament de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat, han posat a disposició dels municipis de muntanya una partida d'ajuts econòmics per a la rehabilitació d'habitatges buits. L'objectiu és evitar el despoblament en localitats de menys de 1.000 habitants i de menys de 3.500 en el cas d'unes comarques concretes, entre les quals es troba el Ripollès. La subvenció pot arribar al 90% del cost de l'obra, amb un topall màxim de 60.000 euros en edificis de titularitat pública i de 40.000 euros en habitatges de propietat privada. S'havia parlat molt, no? Despoblament, manca d'habitatge... Dius, vale, i quina acció som capaços de fer, no? Res, com sempre? O sí, no? Doncs, escolta, des de l'Agència de l'Habitatge posa sobre la taula, jo crec que diguem, uns incentius a través d'unes línies, d'unes convocatòries, d'una subvenció, potents. Jo penso que sí. Els projectes presentats poden estar pendents de redacció o haver-se executat des del mes de febrer de l'any 2020. La voluntat és que es posin en circulació en el parc d'habitatge de cada municipi per oferir més oportunitats. Les subvencions s'atorgaran fins a esgotar la partida econòmica i per conèixer tots els detalls es pot fer a través del portal web de la Generalitat, tot i que des del Ripollès no es descarta la incorporació d'una figura que pugui facilitar la informació als ciutadans interessats per aquesta i altres convocatòries d'ajuts a l'habitatge. Llavors, jo crec que els municipis hem de mirar d'algun administratiu o algun tècnic estar una mica informat i com a mínim pugui atendre les primeres consultes. L'executiu català també es planteja poder engegar altres subvencions en matèria d'habitatge més endavant.